Ningú de vosaltres, m'imagine, paga els impostos a Espanya. Quan la República es proclama, el dia que toca pagar impostos, ens arribarà a casa el model de pagament d'impostos de la República Catalana. L'omplirem i anirem al banc, li donarem al senyor de la Finestreta i el senyor de la Finestreta el vehicularà cap a la República. L'autoritat monetària ja no és el Banc d'Espanya, sinó provisionalment l'Institut Català de Finances mentre es crea el Banc Central de Catalunya. Si Espanya t'envia a casa el paper de la renda espanyol per veure si tu vas a pagar-li el banc amb el paper de la renda espanyol, quan arribes a la Finestreta, el senyor de la Finestreta no tindrà més remei que dir-te aquest paper no és legal i per tant no t'ho puc cobrar. ¿Qué coño es esto de la UDEF?